El material d'aquesta proposta no són reglets de fraccions, de la tira de fraccions, sinó fraccions que recobreixen una superfície quadrada. Algunes fraccions, com la meitat, el terç, el quart i el cinquè, són tires i parteixen la unitat en una sola direcció, però altres, com el sisè, el vuitè, el dècim i el dotzè, són fraccions de les anteriors i parteixen el quadrat seguint dos eixos o dues dimensions, l'alçada i l'amplada. Un bon model per representar el producte de nombres és el model rectangular, de manera que nosaltres, si volem representar el producte de 3 per 2, el que fem és situar el 3 a la base, per exemple, el 2 a l'alçada, i això ho podem recobrir-ho amb 6 unitats. 3 per 2 són 6. A veure si aquest model també ens serveix per fer el producte de fraccions de la unitat, de parts de la unitat. Per exemple, anem a multiplicar una meitat per un terç. Podem posar la meitat en l'alçada, també la podem posar en la base. Seria la meitat de la base i seria la que ens marcaria la línia que ens determinaria la meitat de la unitat. I a l'alçada posem l'altre factor del producte, un terç. Ara el que necessitem és una peça que ens serveixi per recobrir meitats i terços i veiem que és el sisè. Veiem que una meitat per un terç, allà on s'intersequen, és a un sisè. També podríem multiplicar una meitat per una meitat i veuríem que és el quart de la unitat. Si volem fer una fracció més complexa, com per exemple 2/3 per 3/4, posem per exemple els 2/3 a la base, que ens serveixin per determinar el punt de la base de 2/3, i 3/4 a l'alçada. I ara necessitarem alguna peça que ens serveixi per representar terços i quarts. Ja veiem que això va lligat amb un denominador comú. I en aquest cas serien els dotzens. Si mirem la part que ens ocupa, el rectangle que ens ocupen, els 2/3 i els 3, multiplicat pels 3/4 de la unitat, doncs són aquests 6 dotzens.